este llibre, algú? Atles de les comarques valencianes. Xicalla és una editorial que naix de la necessitat de crear materials en llengua valenciana i també arrelats al territori. El que compta és, comarca per comarca, els elements que la conformen, des de pobles, rius, muntanyes, i així anem coneixent tot el nostre entorn. Els dos veníem de fer algun conte, llavors el que va passar és que un dia es van juntar i ell em va dir la idea de la lluerna morada. Anem a fer un joc que és d'endevinalles i per això heu de prestar atenció i encertar quins elements serà. Anem a començar per un faciler. És una estàtua que pareix que porta ahir un ensaïmà. La dama de... Nosaltres el que volem és crear materials populars que siguin de divulgació i sobretot que ens sentim representats i representades, no? I això passa també perquè tinguem una mirada inclusiva. Principalment des de Xicalla treballem valors com la inclusió, la diversitat, la integració en el territori, la vertebració territorial, el tema de la defensa de la llengua. Pensem que és important escriure en llengua pròpia i que l'única manera de defensar-la és fent ús d'ella. Quina elecció? Xicalla per a mi va més allà que una col·lecció, una editorial. O sigui, per a mi és un projecte educatiu, creatiu, d'imaginació col·lectiva, fent partícip a la gent. Tinguem com una comunitat al voltant que preguntem el que fem per a parlar del que ells saben. Nosaltres som de comarques centrals i no és el mateix parlar d'ací de l'Horta, la gent de l'Horta, que nosaltres. Mira, pots continuar. Dins de Xicalla hem diferenciat la línia de publicació en dos camins, podríem dir-ne, no? Una línia arrelada al territori, que és l'Atles de les comarques valencianes, que en el que intentem un poc mostrar la realitat i la riquesa i diversitat de cada comarca. Després eixirà Comboi, un recorregut per la diversitat festiva de les comarques i dels pobles valencians, i tenim un altre vessant que podríem dir-ne social. Ja vam treure la lluerna morada, que després la vam reeditar amb pictogrames, no?, per crear un material també més inclusiu, i també vam provar una mescla, que és el de Socarrades, no?, que és un llibre que per una banda parla d'un fet històric, però també des d'una perspectiva social, des d'una mirada feminista. I després, pròximament, volem treure un que es diu l'arròs de la paella, que volem utilitzar, no?, un element tan important per als valencians i les valencianes com la paella per tractar la diversitat i contar tot el procés migratori, parlant del rerefons del racisme social que trobem. La següent heu de tindre molta memòria, perquè hem d'anar pegant-li voltes i tindrem que anar descobrint on estan els elements igual. Vam dir Xicalla un poc perquè era un poc un àlbum infantil, no?, il·lustrat infantil, però realment al final ens hem donat compte que molta gent adulta el compra també els nostres àlbums. Llavors tot el material didàctic que té al final ja no és sols per a infants, sinó també es pot treballar en adults. En Xicalla estem fent el mateix que hem fet des de Caliu o des de tot el projecte que és la repartidora, que al final és utilitzar el llibre com a excusa. Fem diverses activitats, publiquem llibres, després això va més enllà, fem presentacions, fem xerrades, anem als pobles i, per exemple, també busquem el suport de col·lectius que es poden ajudar a construir el llibre, no només a posteriori, sinó abans. També ens intentem reunir i intentem treballar en tota aquesta gent que pot enriquir el llibre i que siga un procés col·lectiu, el més col·lectiu possible. L'objectiu és fer arribar certes idees a la societat per transformar-la, bàsicament.